El conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, valora positivament les xifres de l'atur i celebra que Catalunya hagi registrat durant els primers 6 mesos de l'any el descens més fort d'aturats dels últims 20 anys. Hi ha hagut un descens de 65.001 persones, un 11,3% menys. Pel que fa al mes de juny, els 20.900 aturats menys suposen un descens del 3,9%, la baixada percentual més alta registrada en un mes de juny. Amb aquestes xifres, a Catalunya hi ha 510.900 persones a l'atur. Mai s'havia produït en els darrers 20 anys, i des que tenim dades registrades, una disminució en els 6 primers mesos de l'any tan important com la que s'ha produït aquest any 2015. I per tant, aquest també és un element, no és només una dada d'un mes, de 2 mesos, diguem-ho així, desacoplats, és la tendència del primer semestre d'enguany que ens permet dir que la disminució en volum de l'atur és la més important que hem tingut mai en la nostra història recent. I aquest també ha de ser un element, repeteixo, de fermesa en la confiança, d'obsessió en mantenir aquesta tendència. El conseller assenyala que Catalunya està guanyant la lluita contra l'atur a una velocitat no prou ràpida, però sí molt sòlida. Puig assegura que la recuperació ja és una tendència i que les dades demostren que no és una flor d'estiu perquè s'han modificat les tendències de l'atur i el número d'afiliats a la Seguretat Social. El conseller diu que aquestes dades són un motiu clar que l'esforç que fan els treballadors, empresaris i administracions és ingent i assegura que amb una major equitat en el finançament públic i el retorn fiscal, aquesta recuperació seria la més important de l'Europa comunitària. De totes maneres, el conseller d'Empresa i Ocupació indica que Catalunya està progressant adequadament. D'aquesta manera, Puig assegura que les dades de l'atur permeten reafirmar que el cicle econòmic de Catalunya ha canviat. En aquest sentit, el conseller apunta que el PIB està creixent a uns nivells que no havien tingut mai en els darrers 8 anys. Felip Puig també apunta que Catalunya lidera la recuperació a Espanya, perquè el 80% dels nous afiliats a la Seguretat Social espanyola durant el primer semestre provenen de Catalunya. El mes de juny, l'increment aproximat de 35.000 afiliats més que hi ha a la Seguretat Social espanyola, 27.000 venen de Catalunya. El 80% dels nous afiliats a la Seguretat Social espanyola el mes de juny són nous treballadors de Catalunya. Per tant, Catalunya està liderant clarament aquesta recuperació econòmica en l'entorn de l'economia espanyola, motiu de més per posar en evidència que l'esforç que està fent treballadors, empresaris i les administracions que acompanyem catalanes, catalans, és d'alguna manera un esforç ingent que, per tant, amb una major equitat i resposta equilibrada a la nostra aportació fiscal, al nostre esforç exportador, al nostre esforç de captació de turisme estranger, al nostre esforç de creació de riquesa, tingués un retorn més equilibrat des d'una perspectiva de finançament públic i de financiació dels nostres serveis i, per tant, de retorn fiscal, estem convençuts que aquesta recuperació seria la més important de l'Europa comunitària, com ja ho és, en part, a l'Europa del Sud. L'Assemblea Nacional Catalana, l'ANC, s'ha decantat majoritàriament pel sí en la consulta interna per impulsar una candidatura transversal de cara a les eleccions del 27S. El sí s'ha imposat pel 96% dels vots. L'ANC Osona va votar a Vic i el resultat també va ser aclaparador. 289 dels 304 vots favorables al sí, 7 del no i 8 vots on hi ha incidències de validació. Un total de 34.768 socis de ple dret estaven cridats a les urnes per respondre a la pregunta «Vols que l'ANC busqui les complicitats necessàries amb altres entitats i forces polítiques per impulsar una proposta electoral de la màxima transversalitat per garantir el caràcter plebiscitari del 27S que ens porti a la independència de Catalunya?» Han pogut dipositar el seu vot als 178 locals repartits arreu de Catalunya, però també hi havia l'opció de votar per correu electrònic.
Dels més de 34.000 socis en van votar 11.239 presencialment i uns 5.000 ho van fer a través del correu electrònic. En total, doncs, van votar més de 16.000 socis. Aquesta participació provisional de més de 16.000 persones és una xifra que destaca l'ANC i es té en compte que en les eleccions per escollir el secretariat nacional van votar 5.629 associats de manera presencial i 100 per correu electrònic. La directiva de l'AMI, que es va reunir aquest divendres passat a Vidrà, va ratificar la decisió de sumar-se a allò que decideixin l'ANC i Òmnium Cultural sobre una hipotètica llista unitària de cara al 27S. Així doncs, tenint en compte que l'ANC ha votat amb un 96% a favor del sí en la consulta interna sobre impulsar una candidatura transversal de cara a les eleccions del 27S, l'AMI també està disposat a unir-se a aquesta llista. Vosaltres, la directiva ha acordat en quant a fer o no llista unitària o conjunta pel dia 27 de setembre a les eleccions al Parlament de Catalunya. Hem acordat estar al costat del que resulti en aquest final de setmana per part de l'Assemblea i Òmnium Cultural, com sempre, anar junts amb ells i estar expectants del que ells decideixin i, lògicament, un cop hagin decidit ells, els seus militants en un cas que és l'Assemblea, els seus socis i els representants territorials de l'Òmnium, el que hagin decidit conjuntament ells i el que hagin acordat, doncs nosaltres estar al seu costat i seguir treballant amb ells amb el que resulti. Si resulta, doncs, tirar endavant, tirarem endavant, i si resulta que no, doncs no ho farem, lògicament, l'AMI sols no treballa. Per altra banda, també es va decidir que l'alcalde de Girona, Carles Puigdemont, encapçalaria una candidatura de consens per succeir l'actual president de l'Associació de Municipis per la Independència, en Josep Maria Viladabadal. Serà el pròxim 17 de juliol a l'Assemblea General que l'entitat celebrarà a Valls, a Tarragona. Puigdemont ha acceptat aquest repte anunciant que vol seguir treballant conjuntament amb consensos sabent que tenen diferències que els enriqueixen i que mai els ha impedit prendre acords importants per al país. Puigdemont va explicar que el relleu de la presidència de l'AMI es va plantejar perquè Viladabadal no podia continuar perquè és ell qui hauria de seguir al capdavant de l'entitat. El batlle de Girona va destacar que un requisit indispensable de l'AMI, si ell l'acaba dirigint, haurà de ser mantenir l'esperit i la voluntat que hi ha ara mateix de seguir treballant per un nou país a partir del consens. Requisits indispensables de la nova etapa que s'obre a l'AMI a partir de l'Assemblea és que hi hagi el mateix esperit i la mateixa voluntat que hi ha entre tots els que formem part de la Junta Directiva i de l'Executiva. Treballar conjuntament amb consensos, sabent que tenim diferències entre nosaltres, òbviament, però que són diferències que ens enriqueixen i que mai ens han impedit, com ara acaba d'anunciar en Josep Maria, d'arribar a acords importants per al país. Primera condició és aquesta, continuar un treball que ens ha fet molt especials davant dels ulls dels ciutadans. Segona, poder-ho fer això depèn d'un equip de gent, que és com el que ho ha fet fins ara, i de persones i de relacions entre persones. En aquest sentit, a mi m'agradaria moltíssim que a la cúpula de l'AMI pogués continuar sentint el Pep Andreu. L'alcalde de Montblanc és una persona que ha treballat d'una manera molt positiva i ha estat molt important en la manera com l'AMI ha anat resolent les seves decisions i ho ha de continuar sent. El mes de juny es va iniciar la primera fase de l'enderroc dels pisos de Can Garcia a Manlleu, que afecta 128 pisos i 37 places d'aparcament, a més de 6 locals. El termini previst per a l'execució de l'obra adjudicada a l'empresa Control Demeter per 591.000 euros més IVA és de 6 mesos. Els treballs suposaran afectacions al trànsit del carrer Garcia Estrada i Pinto Guàrdia. Els pisos de Can Garcia estan situats a l'illa delimitada pels carrers Mossèn Aulet, Pintor Guàrdia, Garcia Estrada i Passatge dels Oms. Són dos blocs de planta baixa i 11 plantes, amb un total de 256 habitatges, 12 locals en planta baixa i 37 garatges. Els edificis es van construir als anys 60 amb ciment aluminós i es troben en un estat de conservació obsolet que, segons els tècnics, recomana el seu enderrocament. Els pisos són el nucli central del barri de l'Erm de Manlleu. En un primer moment van ser els habitatges construïts per encabir l'onada migratòria procedent del sud de la península. Actualment hi vivien moltes persones de l'onada migratòria del nord d'Àfrica.
A partir dels convenis signats entre la Generalitat i l'Ajuntament de Manlleu, l'Incasòl va promoure la construcció de 3 edificis amb un total de 70 habitatges per tal de traslladar-hi els propietaris amb dret a reallotjament de Can Garcia. Pel que fa als arrendataris, es va posar en marxa un procés de reallotjament a diferents indrets del municipi en col·laboració amb l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. Els serveis socials de Manlleu van treballar també en un programa d'acompanyament per tal d'incrementar les possibilitats d'integració social d'aquestes famílies. Protecció Civil de la Generalitat demana extremar encara l'actitud de prudència per l'arribada del punt màxim d'onada de calor i l'augment de risc d'incendis que afecta ja a 35 comarques. El Pla de Protecció Civil de Catalunya, Procicat, es troba en alerta des del dia 26 de juny per l'onada de calor i el Pla de Protecció Civil per risc d'incendis forestals i Infocat es troba en prealerta des del 27 de juny. El dissabte hi havia un total de 35 comarques afectades per al Pla Infocat. Les zones on el risc és més gran és tota la franja litoral i prelitoral i les urbanitzacions situades en zona boscosa o prop de zones arbrades de tot el territori. La persistència i agreujament de l'onada de calor d'aquest dilluns i aquest dimarts fa que augmenti greument la situació de risc d'incendi. Protecció Civil demana als ciutadans que estiguin especialment amatents, evitin qualsevol situació imprudent que agreugi el risc d'incendi i que truquin amb rapidesa al telèfon d'emergència 112 en cas de detectar una columna de fum. També cal prendre mesures per evitar els efectes de l'onada de calor sobre la salut. D'acord amb la predicció del Servei Meteorològic de Catalunya, l'onada de calor va arribar aquest diumenge, però també aquest dilluns, al seu pic màxim i les prediccions indiquen que s'estabilitza i declina a partir del dimarts. Protecció Civil demana, doncs, a la ciutadania que, davant d'aquest augment significatiu de les temperatures, es tingui especial cura de les persones més vulnerables a la calor, que són la gent gran, els nadons i els malalts crònics. Per tant, es recomana especialment visitar un cop al dia, en la mesura del possible, els familiars o veïns grans que viuen sols per assegurar-se que s'hidraten i segueixen els consells davant les temperatures elevades. També cal estar atents a la canalla i la gent gran perquè prenguin líquids per estar hidratats i cal recordar que els nens menors de 6 mesos han d'estar a l'ombra i amb roba que els protegeixi de la radiació solar. Evitar també la deshidratació bevent aigua freqüentment i evitar el consum de begudes alcohòliques. També és molt important extremar les precaucions a la platja i no banyar-se en cas de trobar-se malament o trobar-se cansats per evitar un incident greu. D'altra banda, la Direcció General de Qualitat Ambiental, a través del Servei de Vigilància i Control de l'Aire, informen que s'ha superat el llindar d'informació d'ozó troposfèric per sobre dels 180 micrograms per metre cúbic a la zona de qualitat de l'aire de la plana de Vic. Els grups que poden ser més sensibles en aquesta situació són les persones amb asma o altres malalties de les vies respiratòries o cardíaques, les que fan exercici físic a l'aire lliure, especialment en les hores en què els nivells d'ozó són més alts, els infants i la gent gran. Aquest divendres passat es va inaugurar al Centre Cívic del Montseny l'Escola Oberta d'Estiu Champions Vic 2015, una acció del projecte d'intervenció comunitària intercultural impulsat per l'obra social La Caixa i promogut a la ciutat per l'associació Tapís i l'Ajuntament de Vic. L'Escola Oberta d'Estiu Champions Vic té per objectiu treballar amb els infants i joves de la ciutat de Vic temàtiques tan importants com són l'esport amb valors, la convivència o la salut comunitària a través de moltes activitats diferents. Els joves cuiners de la Casa d'Oficis van oferir durant la inauguració el berenar dels esportistes, un berenar degustació pensat per fomentar l'alimentació saludable i l'esport. Finalment es van fer jocs d'aigua per combatre la calor que està fent aquests dies. Les inscripcions a l'Escola Oberta d'Estiu es van tancar el 19 de juny i hi ha un total de 150 inscrits. Aquests infants i joves de 8 a 25 anys configuren un total de 19 equips participants al torneig de futbol que enguany compta amb la col·laboració de l'associació EVAL, Esports amb Valors, que aplica la metodologia del futbol de carrer basada en la mediació. Aquest any, a més, els infants i joves inscrits podran participar d'una alta diversitat d'activitats, cinefòrums, xerrades, diferents tastets d'esports com escalada, bàsquet o circ, i altres activitats relacionades amb els hàbits de vida saludables i l'alimentació.
Albert Urriols, amb un Porsche 911 GT3, amb Lluís Pujolà de copilot, va guanyar el seu segon Rally Osona en un apassionat duel amb el líder del campionat absolut, Josep Maria Membrado, amb un Ford Fiesta R5 i amb Jordi Vilamala al seu costat. El podi el va completar l'equip Miquel Prat-Daniel Montaner amb un Mitsubishi Colt, que va signar una cursa molt regular. La 47a edició del Rally Osona, que es va celebrar aquest dissabte 4 de juliol, va estar marcada per la intensa calor que va posar a prova la resistència de pilots, copilots i també els cotxes. El rally va tenir 5 trams cronometrats amb un total de 12 passades, a més de la superespecial al circuit d'Osona, que va concloure la prova. Els trams van ser els següents: la Vola, la Trona i la Costa dels Gats, que es van disputar al matí amb dues passades a cadascun d'ells, i el Coll de Mansa i l'Enclusa Romagats, que es van fer a la tarda amb 3 passades. En total, el Rally Osona d'aquest any va tenir 437 quilòmetres, dels quals 93 van ser cronometrats. Albert Urriols, de l'escuderia Osona, va aprofitar el seu coneixement del terreny per marcar un rally impecable sense cap errada. L'osonenc ja va guanyar la prova l'any 2010 i ha pujat al podi en 7 de les 8 darreres edicions. L'altre gran favorit de la prova, el tàndem de l'escuderia Osona Carles Llinàs-Josep Ramon Ribulleda, va tenir problemes mecànics a les primeres de canvi i va haver d'abandonar. El tercer en discòrdia, Miquel Prat, va copsar la majoria de tercers llocs dels trams i va quedar a 55 segons d'Urriols. En quart i cinquè lloc es van classificar Xavier Domènech i Òscar Sánchez i Marià Parés i Enric Rossell. Recordem que per segon cop en la història el parc d'assistència es va traslladar a Tona, població amb una gran tradició en el món del motor. Els vehicles es van situar a la zona de la Canal, on hi va haver una gran afluència de gent al llarg de tot el dia. La jove jugadora de l'escola del Vic TT, Sílvia Coll, tot i essent encara pre-benjamina, es va proclamar subcampiona del top català benjamí, celebrat aquest dissabte a les Borges Blanques. Va vèncer a totes les seves rivals i només va perdre contra la guanyadora, Clàudia Pérez, del Suris Calella. La seva companya, Noa Muñoz, va tenir una bona actuació, quedant-se a un pas del pòdium en assolir el quart lloc, mentre que Andrea Vidal va ser vuitena. Pel que fa al Club Natació Vic, va guanyar el triatló de Pont de Suert, victòria de l'equip masculí i de Marta Sánchez i segon lloc de l'equip femení i d'Iñaki Valdellou. Pel Club Natació Vic va ser un gran cap de setmana a la secció del triatló, sent el gran triomfador del 12è triatló olímpic de Pont de Suert. El Vic ETV va guanyar per equips en categoria masculina, segon en categoria femenina i en classificacions individuals. També va ser protagonista en molts podis. Marta Sánchez va guanyar la prova absoluta femenina. Iñaki Valdellou va ser segon. Pau Moreno i Núria Peix van ser tercers sub-23 respectivament. Des de divendres fins al diumenge també es van celebrar a la piscina del Club Natació Terrassa els Campionats de Catalunya de Natació Infantil. El Club Natació Vic hi va participar amb 10 nedadors i nedadores i van aconseguir uns bons resultats. Cal destacar Martí Renea, que va nedar 4 finals, 100 i 200 braça i 200 i 400 estils. La Festa Major de Vic continua i aquest cap de setmana, aquest diumenge dia 5 de juliol, coincidint amb la Diada de Sant Miquel, es van fer les activitats més institucionals. El primer cap de setmana va estar marcat per la crida i la xurriacada. I els actes d'aquest cap de setmana van començar a les 11 del matí, quan tota la comitiva formada pels guàrdies de gala, els caps de llúpia, els grallers i timbalers de Vic, el bou, la mulassa, els segals, els cavallers de Vic, els grallers del carrer de la Riera, els gegants petits, els gegants pubills, els gegants de Vic, la copla, l'àliga, campanile, basílica, penó i borles, relíquia, la imatge de Sant Miquel, banda, banderes de la ciutat i herals, els macers, el consistori infantil i la corporació municipal van baixar pel carrer Sant Miquel fins a arribar a la catedral, on es va fer l'ofici de la Festa Major. Una vegada acabat l'ofici, cap a la 1 del migdia, tot el públic que va assistir-hi va poder veure una demostració de danses tradicionals a la plaça de la catedral. Thank you.
Entre els actes d'aquest divendres passat, dia 3 de juliol, destaquem la xurriacada infantil, el ball de gralles i les barraques, a més de la cronoescalada festiva en bicicleta pel carrer de Sant Miquel. Aquesta cronoescalada agafa any rere any més volada i enguany va comptar amb una quarantena de participants. Del programa del dissabte es destaca el Pilar Caminat dels Segals d'Osona, envoltat de molta gent que no es volia perdre aquesta tradició. El concert també de la trova Kung Fu i les barraques van posar el punt final a la vetllada del dissabte. El diumenge, a part dels actes institucionals, els biguetans van poder gaudir també del correfoc, el concert de l'orquestra Salvatana i els balls de salsa i batxata. Recordem que els actes de la Festa Major s'allarguen fins al proper 12 de juliol.